Bueno, benvinguts a la segona sessió. Com ja ha dit l'Azucena. Jo avui parlaré, el títol de la conferència diu així, de matrones i senadores a bruixes i malèfiques. Bueno, la meva primera idea al preparar aquesta intervenció va ser la de fer una exposició teòrica sobre una mica de la bruixeria, de la sanació i tot això, i com evolucionava entre època medieval i moderna. Però fa un parell de dies vaig canviar d'idea i vaig decidir organitzar la intervenció a partir d'un cas concret. Per què? Per dos motius principalment. Primer, per la pròpia naturalesa d'aquestes jornades, per una qüestió de límit de temps de l'exposició i també perquè, com sabeu els que ja vau venir el primer dia, aquestes jornades sorgeixen d'un projecte de recerca que s'articula al voltant d'una base de dades de fonts històriques. És a dir, és a partir de les fonts, de l'anàlisi de les fonts, on extraiem les reflexions o les idees sobre la violència contra les dones. Una mica per això és per el que he decidit basar-nos en un cas concret. Dit això, avui parlaré d'una dona que va viure fa 400 anys i a la que vam posar per nom Margarida. La Margarida era originària d'una vall del Pirineu que avui coneixem amb el nom de Vallfosca, és aquesta d'aquí. La Margarida era originària d'aquesta vall, d'un poble d'aquesta vall, es deia Mont-ros, i era filla de casa Rugall. Per tant, era coneguda també amb el nom de la Rugalla, Margarida o la Rugalla. Margarida va ser perseguida al llarg de la seva vida acusada de bruixa. Sabem que diverses vegades va haver de fugir de casa seva per aquest motiu, algunes vegades sola, altres vegades acompanyada d'algun dels seus fills, quan aquests eren petits, i sabem que finalment va ser detinguda, processada i sentenciada per bruixa al 1548. Bé, com sabem de l'existència d'aquesta dona? Ho sabem per un fet fortuït, i és la conservació en un arxiu senyorial del seu procés, el procés pel qual el van jutjar, és aquest d'aquí. De fet, us el passaré perquè el veieu. Aquest document, que ara veureu, aquí us hem ficat una imatge també, amb aquesta lletra tan maca i tan fàcil de llegir, que alguns dels paleògrafs de la sala ja coneixeu, la lletra processal del segle XVI. Fixeu-vos que molts dels paleògrafs, la majoria, porten ulleres i això no és un fet fortuït. Un es deixa la vista llegint aquest tipus de lletra. Algun no, aquí tenim el Daniel, hi ha excepcions. Doncs aquest document consisteix en les notes que va prendre el notari al llarg del judici, al llarg del procés contra aquesta dona. Anem a veure en què consistia un judici per bruixeria de l'època. Primer de tot hem de tenir clar que es tracta d'un judici civil, malgrat la idea una mica tòpica que tenim de les institucions com la Inquisició, perseguint la bruixeria, l'Església darrere i tot això, almenys a casa nostra el que sabem avui en dia és que la major part de judicis, la major part de processos van ser judicis civils portats per les autoritats laiques en contra de totes aquestes dones acusades de bruixeria, dones i algun home, però majoritàriament dones, acusades de bruixeria. Per tant, moltes vegades ens trobem que l'acusació és de bruixeria, però la condemna és una condemna per assassinat, per homicidi. És a dir, per això forma part de la justícia civil, de la justícia criminal. S'acusa aquestes dones d'haver assassinat per mitjans ocults, amb males arts, diguéssim, persones, animals, infants, sobretot. Bé, a tota Europa l'esquema dels processos per bruixeria acostuma a ser similar. Els processos comencen a iniciativa d'aquesta autoritat civil o, el més sovint, a petició de les pròpies comunitats, és a dir, dels homes i les dones de la comunitat on vivien aquestes dones, en el cas de Margarida, els seus propis veïns. A vegades esperonats per algun caçador de bruixes professionals, a vegades no. Es dona inici, diguéssim, a les diligències i el primer que es fa és realitzar una enquesta entre la població per identificar els sospitosos
de pràctiques heterodoxes, podríem dir, de pràctiques bruixerils. Un cop identificades aquestes persones, a través de l'enquesta de testimonis, són detingudes i allí comença realment el procés individualitzat. El primer que es fa en un procés és l'interrogatori. S'interroga directament aquestes persones, se'ls fa una sèrie de preguntes molt explícites, exactament és vostè bruixa o bruixot, ha tingut tracte amb el diable, etc. Davant la resposta negativa, normalment negativa a aquestes preguntes, es procedeix a un procediment, anava a dir una mica reiterat, però és un procediment judicial que consisteix, que es diu examen de senyals. L'examen de senyals consisteix en buscar, en despullar el sospitós i buscar en el seu cos una sèrie de marques o senyals que es coneixen com a senyals del dimoni o marques de bruixes i bruixots, la marca que el dimoni imprimia als seus vassalls. Aquestes marques es troben en el 100% dels casos conservats. En el cas de Margarida es troben a l'esquena i a les seves espatlles una sèrie de marques, com unes pigues, i es fa notar també la manca de pèl a les aixelles com un símbol distintiu de bruixeria. Bé, davant el resultat positiu de l'examen de senyals i davant el testimoni dels enquestats, diguéssim, dels seus veïns, això ja té força suficient com per evidenciar la culpabilitat d'aquesta persona i a través d'això el fiscal demana ja la continuació dels interrogatoris, ara sí, sota tortura. Aquest és un fet clau en els processos i és l'aplicació del turment en els interrogatoris. En el cas que ens ocupa s'aplica aquest tipus de turment, que s'anomena turment del polze, consisteix en lligar el polze de l'acusat a una sàrria, una corda, i s'aixeca en l'aire per mitjà d'una corriola. Normalment s'apliquen també pesos, es van afegint pesos als peus. El turment del polze, aquest és un dels més utilitzats i l'altre és també un similar anomenat estrep de corda, consisteix en lligar les mans a l'esquena i aixecar en l'aire l'acusat també. Bé, això posa evidentment un problema. Primer de tot hem de tenir en compte que tota la informació sobre la tortura està disponible, està plasmada també en els processos, perquè a diferència d'avui, és a dir, no és que avui la tortura no es practiqui, sabem que se segueix practicant en dependències policials, l'exèrcit, etc. Però la diferència és que avui la tortura no està considerada com una pràctica legal. En canvi, en l'època sí que ho era. Per tant, el notari apuntava com una pràctica més totes les sessions i els interrogatoris sota tortura. Bé, d'aquestes sessions de tortura és d'on surten, diguéssim, totes les declaracions que s'enquadren dins de l'estereotip de bruixeria de l'època, del que tots tenim una mica present. Són aquestes bruixes adoradores del diable, a casa nostra en forma de boc, els aquelarres, les reunions de bruixes, els vols nocturns per accedir a aquest aquelarre, a vegades a sobre d'algun animal, a sobre de dimonis en forma de cavall, de boc, etc. O simplement untant-se amb un ungüent per arribar al lloc, transformacions en animals, fabricació de metzines, pràctiques sexuals lligades amb dimonis o amb el diable major, diguéssim, i sobretot assassinat d'infants, d'animals i de persones. Bé, com deia, evidentment, la realitat de la tortura, l'existència de la tortura, posa un problema molt clar a nivell de la investigació. És que existeix el fet de la coacció. Totes aquestes declaracions no són espontànies. Per sort, a vegades ens trobem amb excepcions dins de la documentació i és el cas del que teniu a les mans, aquest procés, el procés de la Margarida. El judici de la Margarida comença, com és habitual, amb l'enquesta de testimonis. Els testimonis que declaren, diguéssim, acusen a Margarida de tenir fama de bruixa i que tenen sospita de que ha causat una sèrie de morts dins de la comunitat. Però a continuació, i abans de ser detinguda i transportada al castell de Sort, capital del comtat, per ser jutjada, a Margarida se li fan una sèrie de preguntes, una espècie de qüestionari. Insisteixo, abans de ser detinguda i en un àmbit deslligat de la tortura. No conservem aquestes preguntes, però sí que el notari va anotar les seves respostes. Respostes com la que us llegiré ara.
interrogada dix que ella, si la demanen als parts, hi va, i usa de madrina i pren les criatures. I també algunes vegades usa que si s'emmalalteixen les criatures o les criadores i la demanen, hi va. I a les criatures les embolica i perfuma amb bones herbes que se cullen lo matí de Sant Joan, i que algunes vegades los unta lo cor amb oli dolç o mantega dolça, i algunes vegades los hi posa algunes cardades de llana, i així se remedien moltes vegades. Estem davant d'una dona que descriu pràctiques de llevadora, no? De partera. La relació entre bruixeria i parteres és força habitual, la trobem en força processos. Com deia, estem fora de l'àmbit de la tortura, és a dir, el problema que tenim normalment és que és molt difícil saber qui eren realment i què feien aquestes dones a partir dels documents, perquè tenen el biaix de la tortura. En aquest cas, aquestes respostes que està donant no estan lligades a aquest àmbit del turment. Bé, descriu pràctiques de partera, però no només de partera, sinó també pràctiques de salut, de curació per mitjà de productes com les herbes, els olis o la llana. Parla d'altres, més endavant esmenta també el fenoll, per exemple, l'hinojo, parla de la veribena, també parla, per exemple, d'una beguda per a dones, sense especificar més, diu una bevenda per a dones que, entre altres ingredients, està feta amb isop, amb esopo. Bueno, potser un dels fets més interessants d'aquest procés, juntament amb aquest petit qüestionari que no és gaire extens, té unes 10 o 12 preguntes, és que ja en les declaracions dels testimonis de l'enquesta, ja quan els seus veïns són preguntats, trobem aquesta relació entre bruixeria i pràctiques de salut quan es refereixen a la margarida. Diu un dels testimonis, un home, i així mateix la dita Ana Margarida, cert té molt gran fama de bruixa, i se fa metgessa i fa medicines, i ara ho fa d'amagat. Un altre testimoni explica: i na Margarida Rugall se fa metgessa i no vol metgellar sinó d'amagat que algú no ho sàpia, perquè l'altre dia, poc temps ha, que vingué a fer salut a Jerònima de Massa, del dit lloc de Mont-ros, i cert, millorà. I en molts altres llocs va a fer salut o medicines amagadament on se bulla que vagi. Un dels testimonis arriba a explicar fins i tot la visita de la Margarida a casa seva, a petició del propi testimoni. És també un home, i diu això: la dita Ana Margarida usa de metgellar i fa medicines a uns i a altres. I ell testimoni és anat enguany perquè tenia malalt un seu fill, a pregar-la que, si fer això podia, li volgués valer. I així la dita Margarida, amb ses pregàries, vingué a sa casa i manegà lo dit seu xic que feia 3 o 4 dies que era nat. I manegat-lo hagué, se trobà millor. I la dita Margarida digué que era son mal, fredor, i mastegà fenoll i posà-li'n per la persona. I no li'n feu altra cosa que ell testimoni sàpiga ni veiés. I vingué de nit i se'n tornà de nit. I ja quan ell testimoni hi anà a pregar-la que li fes salut i que el vingués a veure al dit son fill, ella li digué que no hi aniria, sinó que ell testimoni la tornàs a acompanyar aquella mateixa nit a sa casa. Bé, en aquests 3 exemples veiem, es posa de relleu un fet, i és que la Margarida, aquesta dona, ha d'exercir aquestes pràctiques d'amagat. Aquesta dona que podríem anomenar sanadora, si voleu, una dona que fa pràctiques de salut, són unes pràctiques que resulten mal vistes. Això què evidencia? Evidencia d'una banda el context de persecució de l'època lligat a la bruixeria, però de l'altra, un altre fenomen, penso, i en podem parlar després en el debat, que va molt lligat a tot aquest tema de l'aparició de la bruixeria, que és l'arribada d'una nova ciència mèdica, una ciència mèdica sortida de les universitats i representada majoritàriament per homes. Us he ficat a la imatge famosa de Rembrandt. En aquesta època, a finals de l'edat mitjana i a inicis de l'època moderna, és quan agafen força totes les facultats de medicina. D'una banda, és una medicina, evidentment, masculina i jo diria també masclista, veu de les fonts gregues i romanes, les quals la medicina grecorromana ja és profundament misògina. Però a més, és una medicina excloent, és a dir, que considera totes aquelles pràctiques que s'aparten de l'ortodòxia com a falses, com a incorrectes. Totes les pràctiques de salut
que no concordin amb la nova medicina oficial que es comença a imposar són vistes com a negatives, com a coses a erradicar. Això es posa bastant de relleu en aquest procés. Els testimonis parlen de metges homes, els quals van a veure. I cap d'aquests testimonis, evidentment, parla bé de Margarida. No insistiré més, ho deixo després per si torna a sortir al debat, però crec que és un tema interessant i que tampoc ha estat tingut molt en compte en aquest tema de la bruixeria, l'arribada d'aquesta nova ciència mèdica. De fet, inclús a nivell de llenguatge es veuen aquesta realitat. Fixeu-vos en la proximitat entre la paraula medicina i metzina, per exemple, que tenen la mateixa arrel, el significat de droga, una en sentit positiu, l'altra, evidentment, en sentit negatiu, associat a les metzineres. Bé, tornem una altra vegada al procés de Margarida. Quines són aquestes pràctiques de salut? Quines són les pràctiques de les que Margarida s'amaga? Perquè fins ara hem vist algunes associades a algunes herbes, a alguns productes, però no es limiten a l'ús físic de productes, sinó que van més enllà. Què vol dir? Doncs aquestes pràctiques inclouen també una sèrie d'oracions, una sèrie de plegàries curatives, una sèrie fins i tot de rituals de curació. En un moment donat, els testimonis fan referència a una pràctica de la Margarida a la que ella es referirà també quan sigui preguntada en aquest interrogatori. Recordem que no està encara sent detinguda ni amenaçada de tortura. Els testimonis parlen de que li porten cabells de persones o cintes que servien per usar els cabells i que ella fa alguna cosa. Quan ella serà preguntada al respecte, diu que sí, afirma que la gent li porta els cabells o les cintes dels malalts, de les persones que estan malaltes, i ella diu una sèrie d'oracions curatives i fa una sèrie de gestos, normalment el signe de la creu, i que això fa que el mal d'aquelles persones alleugi i diu literalment es carregui sobre les meues espatlles. Això és un ritual de curació universal i que trobem en moltes altres societats tradicionals. Es tracta d'influir en el cos d'una persona a través d'una part del seu cos o inclús amb un tros de roba que ha estat en contacte. És la base encara de pràctiques com el vudú a l'Amèrica, en pobles afroamericans, etc. Bé, rituals curatius. No només això, també plegàries, oracions per curar que estan al mateix nivell que l'ús d'una herba. De fet, en un moment donat, en un moment del procés, la Margarida arriba a recitar una d'aquestes oracions davant del tribunal. Tenim la sort que el notari, amb una lletra infernal, la va apuntar. No sé si per la velocitat en què estava escrivint o perquè estava una mica espantat del que passaria sentint aquella dona recitant aquesta plegària, però en tot cas, us la llegiré, diu així. Interrogada digué, Margarida, que no sap fer altres medicines, ni tampoc sap de devinar, ni fer conjurs, ni altres coses. Salvo que cert, ella deposant sap una oració que la diu quan algunes persones volen que faci alguna cosa a algunes criatures. I estan males, ella deposant diu l'oració següent. Déu i la Verge Maria i mossèn Sant Pere i mossèn Sant Joan per son camí van. Encontraren llop galant. Digues, llop galant, on vas? A menjar-me'n la carn i a veure'm la sang de tal persona. Has d'anomenar la persona qui és malalta. I llavors diu, no faràs pas, ves-te'n en la muntanya a rompre lo pols i menjar les herbes salvatges, i dir lo Paternòster i l'Ave Maria i senyant-se. I així en millora molts. Es tracta d'una de les oracions o conjurs catalans més antics, conservat ja 200 anys abans en un manual de notari de Perpinyà, a la zona del Rosselló. Es conserva aquest juntament amb un altre conjur contra el llamp i un contra la buba negra, una espècie d'animal fantàstic. En realitat és el que en la terminologia cristiana es coneix com a exorcisme. Es basa en la creença de que la malaltia és causada per una força, un esperit, un diable, en el fons, a vegades se li diu follet, a vegades cuc, en aquest cas està personificat la imatge del llop, és una força que causa la malaltia i que cal extreure del cos del malalt perquè aquest sani. Això es fa a través de l'oració, a través del poder d'aquesta oració. Bé, no insistiré més en això, simplement totes aquestes pràctiques de curació a través d'herbes,
a través de determinats productes com els olis, a través de pregàries i d'oracions, de gestos, de rituals, no corresponen realment a l'estereotip de bruixeria de l'època. De fet, jo crec que tenen a veure més amb tot un univers de creences i de pràctiques i de sabers, podríem dir de segles, propi d'aquestes comunitats de muntanya i jo diria de totes les societats preindustrials, premodernes. És un saber sobre el cos, un saber sobre la natura i un saber sobre la relació, diguéssim, amb el sagrat o amb la realitat no visible. Vull insistir en un fet, i és que totes aquestes declaracions que hem vist fins ara no seran utilitzades en l'acusació contra Margarida durant el judici. És a dir, la seva acusació es basarà únicament en les declaracions sortides de la tortura, dels interrogatoris sota turment. I aquestes sí corresponen, evidentment, a l'estereotip del que parlàvem. Així doncs, la Margarida, ja per acabar, ens apareix com una dona lligada a unes pràctiques, podríem dir, màgico-curatives. Podeu posar l'etiqueta que vulgueu, sanadora, guaridora, dona sàvia, que sigui. És una dona lligada a la cura dels cossos, a la mediació amb les forces causants de la malaltia i de la mort, però també de la vida, per la seva feina de llevadora, com hem vist. És una dona a qui els seus veïns acudeixen en busca de remei, però al mateix temps és vista sota sospita dins de la comunitat. Bé, la Margarida seria finalment torturada i confessaria tota una llista de crims terribles dins de la comunitat. A part del pacte amb el dimoni, etc., va confessar una sèrie d'assassinats d'infants, d'animals i de persones dins el seu poble, diguéssim, i els pobles veïns. Finalment seria declarada culpable, sentenciada a mort i segurament penjada a la forca. Dic segurament perquè per aquestes coses de l'atzar o del destí falta l'última pàgina del procés, d'aquest procés que teniu a les mans. S'ha extraviat l'última pàgina, que és l'última pàgina de la condemna, precisament. És a dir, no ens diuen a què és la condemna. Tot i que unes pàgines abans s'ha de dir que el fiscal demana la condemna a mort, la condemna a la forca, però bé, deixa l'espai obert una mica a la imaginació de cadascú per imaginar un final diferent per a aquesta dona. Bé, voldria acabar, ja, perquè em sembla que ja em passo del temps, simplement apuntant 3 línies de reflexió o 3 idees de cara al debat. N'han sortit algunes durant la intervenció, segurament vosaltres en tindreu d'altres, però jo us en proposo 3. La primera és la naturalesa femenina de la bruixeria, la relació dones-bruixeria. Perquè és evident que si bé tenim processos on apareixen homes, la majoria, la gran majoria de processos per bruixeria estan protagonitzats per dones. És un fet, podem preguntar per què. De fet, aquest tipus de pràctiques o moltes d'aquestes pràctiques que hem vist descrites en aquest cas les trobem ja des d'època antiga i les trobem perseguides des d'època antiga a través de lleis, de concilis, etc. Però en tots aquests documents tardoantics, medievals, sempre fan referència a homes i a dones. Es parla de fetillers i fetilleres, sortílegs i sortílegues. Sempre està sexuat. En el cas de la bruixeria, que apareix a 15-16, és essencialment un fenomen femení. Primer punt. Segon punt, fa referència a l'altre costat, al paper dels acusadors. No només d'aquestes autoritats que hem dit que perseguien o institucions com l'Església, etc., sinó de la pròpia comunitat. La comunitat que acusa, que assenyala aquestes dones. Bueno, què és el que passa? Perquè passa el mateix una mica. Aquests tipus de pràctiques són perseguides des d'antic, però en la documentació més antiga, si voleu, recordo per exemple un concili, no recordo el segle, em sembla que era segle VIII o segle IX, un concili en els que els bisbes es queixaven i es palpa com una certa impotència davant del costum de la població. No són capaços d'imposar les regles, la gent segueix amb la mateixa manera de fer, amb la mateixa manera de pensar, que és aquesta manera, diguéssim, que veiem plasmada aquí. En aquests moments ja és la comunitat la que acusa.
d'alguna manera. Doncs què és el que passa, què és el que ha canviat? I finalment l'últim punt tindria a veure una mica amb el que és una mica el tema de les jornades, amb la violència, més ben dit, les relacions entre la violència i la por. Aquestes jornades, la violència contra les dones en el passat històric, implícitament el que exerceix aquesta violència són els homes. Per tant, és una violència dels homes contra les dones, una violència masculina. Per què introdueixo aquest tema? Pot semblar d'una manera una mica abrupta. Bueno, per mi, la cacera de bruixes, o aquest moment de la cacera de bruixes, pot ser com una bona imatge o un bon exemple d'això. Per què? Doncs perquè és una situació de violència evident. Van ser milers i milers de dones les que van ser cremades i penjades en un espai de temps, a més en un moment clau, el pas al món modern, el pas al món tal com l'entenem avui. I a més aquest moment d'extrema violència coincideix amb un clima de por, amb un clima d'inseguretat entre la població de les comunitats. A partir d'aquí m'interessa per veure això, per veure la relació entre por i violència. Des d'un punt de vista masculí, podríem dir, des d'una reflexió com a home, no crec tant que sigui a nivell ideològic, podríem dir, a nivell d'odi o de superioritat contra les dones, on estigui l'origen de la violència, sinó més aviat aquests elements, un element com la inseguretat, un element com la por, és el que desencadena aquesta violència. Evidentment en podem parlar, podem debatre ara el debat, però ja parlo pròpiament com a algo personal, com una experiència en tant que home, que és el que puc aportar. Una mica la idea seria aquesta, la violència no es deuria tant a la superioritat o a la creença en una superioritat, una ideologia determinada que també hi és, que també acompanya o justifica aquest fet, sinó que més aviat insistiria sobre la inseguretat masculina i la por com a arrels de la violència. Bé, acabo ja, deixeu-me simplement, molt breument, parlar-vos d'una altra dona. He començat dient que parlaria d'una dona, de la Margarida Rugall, vull acabar parlant d'una altra, molt breument, una altra més actual, aquesta està viva encara avui. És una dona que viu en la mateixa vall d'on era la Margarida Rugall, a la Vall Fosca. Jo l'estiu del 2008 i del 2009 vaig tenir l'oportunitat d'anar a fer treball de camp en aquesta vall i de parlar, fer una sèrie d'entrevistes a homes i dones d'edat avançada. I us vull llegir simplement un fragment d'una d'aquestes entrevistes a una dona, la Mercè, una dona que va néixer a principis de segle, que ara té 90 llargs. Quan jo li estava parlant de que estava estudiant això de les bruixes, fer això de les bruixes, la dona reia, se'n reia, i de cop li vaig esmentar de passada el nom de Margarida Rugall, aquesta bruixa del procés. I quan va sentir aquest nom va aixecar el cap i es va quedar molt sèria i em va dir el següent: la bruixa Rugall, ja l'havia sentit anomenar aquesta dona ja, la dona del secretari de Mont-ros. Evidentment m'estava parlant d'una dona que ell havia conegut, per tant que estava viva a principis del segle XX, una dona del mateix poble, de la mateixa casa i que portava el mateix nom que la seva avantpassada de 400 anys abans. Això ens posa davant d'una pervivència, d'una continuïtat de diverses generacions, de la fama de bruixeria associada a una casa. I no només de la fama, quan vaig haver dissimulat la meva cara de sorpresa davant de la seva resposta d'haver ressuscitat a Margarida Rugall 400 anys després, li vaig preguntar qui era aquesta dona i què feia. I aquesta va ser la seva resposta. I anàvem a veure-la. Ves a veure la bruixa de Rugall, diuen. I aquella dona els donava camins de coses. Camins vol dir solucions, consells. Potser passe això, potser passe allò, potser fulano et fa malbé les bèsties, potser fulano t'ha posat veneno al tros i se't moren les bèsties. I també hi anàvem per consultar els qui teníem un mal, perquè llavors el metge no actuava. El metge només hi anava per fer el paper per enterrar. A Beranui n'hi havia uns que els hi deien els de Cocoi, eren uns xicots alegres i macos. Però no us deixeu tocar per la Rugalla, em diuen. Si us deixeu tocar per la Rugalla, ja sereu fotuts. Bé, moltes gràcies, jo ho deixo aquí i us invito a passar el debat. Moltes gràcies.
ara obrim uns 10 minutets de debat per qui vulgui preguntar que aixequi el braç. Primer no, que et volia agrair primer aquesta xerrada, aquesta ponència que m'ha agradat, que per almenys a mi m'ha agradat molt. I no, vull dir que quan has parlat de l'exemple de la Margarida, jo estava pensant en un altre cas d'una altra dona, però que no era francesa, que havia exercit la medicina, que es deia Jacoba Felissier, que és que tampoc es coneix ben bé el seu origen, que si era Alemanya o era vull dir que, però que sembla que no, i que d'una banda hi havia que el 1322 es veu que la Facultat de Medicina de París i el degà i tots els arquebisbes i tal la volien, i tota la cúria eclesiàstica se la volia carregar i jutjar, vull dir, perquè se suposava que en aquella època que practicar, és a dir, que volia dominar aquest teologisme, però pensa que d'altra banda vull dir que hi havia molta gent que la va fer costat i que estava content del tipus de pràctiques que havia fet servir davant de molts problemes, que sembla que apareixen casos, trobem des d'un taverner Sí, estem parlant del mateix una mica, del que és un cas semblant, que sembla és un cas semblant, correcte. Sembla que a través de sembla Pau que a través d'aquests tipus de vull dir que a través de ella el que feia, vull dir, havia anat observant com havia tingut aplicat unes pràctiques d'observació, és a dir... Està entès. És a dir, volia acabar que... No et demano que no t'estenguis més perquè suposo que hi haurà altres preguntes i per tant tampoc és qüestió d'acaparar el dret de paraula. És un dels altres casos que ha aparegut a París, que finalment la van sancionar fent-li pagar injustament uns florins parisencs. Vull dir, aquesta pràctica era la més lleu, segurament? Bueno, com estava dient, hi ha altres casos, hi ha molts altres casos. Estem parlant una mica del mateix, d'aquest fet que a mi personalment em sembla bastant interessant, que és el xoc o el contrast entre aquesta ciència mèdica dins de les universitats, que evidentment l'exemple que posava el Joan del segle XIV, n'hi ha alguns anteriors, el segle XIII, i als segles XII i XIII on comença a aparèixer això. N'hi ha molts altres, de fet al dossier en teniu un, diria, que us he ficat un altre text, no sé si és aquest, Teresa, és el del 1399. En tot cas, hi ha un text anterior, un segle i mig anterior, del 1399, en què es jutja una dona de Lleida, ara us el faig buscar i potser no està al dossier, és el de la Sancha, doncs no el teniu al dossier. En tot cas, és un text del 1399 en què es jutja a una dona, no apareix en cap moment en la paraula bruixa, però sí que és una espècie de sanadora, se la jutja per haver causat mal a la mà d'un curtidor, no? Una mica semblant que comentava el Joan. El més interessant per mi és que en el seu judici se la jutja perquè per les seves pràctiques ella explica tot el que ha fet per curar-lo i tal, i el curtidor diu que perdrà uns dits de la mà. En el tribunal que la jutja hi ha 3 homes, 3 metges, 3 batxillers en medicina, diguéssim, que jutgen, i que evidentment quan senten les explicacions d'aquella dona diuen que allò són tonteries, que no hi ha cap malaltia que es digui com ella diu, ella li dona un nom, allò que li passa a la mà del curtidor. Els metges diuen que això no apareix en cap tractat de medicina, aquesta malaltia, per tant, aquella dona ha causat mal a la mà del curtidor. És interessant un petit detall, a més, en aquest
procés, i és que una de les preguntes que li fan és si ha comprat arsènic i realgar. L'arsènic i realgar són dos productes que s'utilitzen per fabricar metzines i que trobarem en els segles posteriors en els judicis per bruixeria. Repeteixo, en aquest moment, 1399, encara no es parla de bruixes ni apareix la paraula bruixa, però sí que hi ha una dona, una sanadora, que ha fet mal, suposadament a un curtidor, se li pregunta si ha comprat o si té a casa seva arsènic i realgar. Una altra pregunta? Sí. Quería saber si en la documentación notarial también hay casos, o supongo que menos, esa es mi pregunta, casos de brujería en una ciudad como Barcelona, o si es más bien el ambiente rural y luego dentro del ambiente rural la montaña, porque parece ser que sea más en las zonas de montaña donde se hayan dado estos casos, pero no lo sé. Sí, por supuesto que hay documentación en Barcelona y Teresa Viñoles aquí, por ejemplo, os podría hablar largamente porque la hay, está trabajada. Sin embargo, yo tengo la intención, y por eso he empezado a trabajar también la zona de montaña, de que no sé explicar muy bien por qué. Hay gente que habla del aislamiento geográfico, tampoco es cierto, porque había comunicación, pero sí que en zonas más montañosas hay como una pervivencia, este caso que os he comentado, por ejemplo, ¿no? de esta mujer que me hablaba de una Margarida Rugal del siglo XX, ¿no? Esto es evidente y es porque las formas de vida no han cambiado tanto como las ciudades, por lo tanto se conserva. Pero en lo que se refiere a la brujería, hay un poco como dos centros, en la gente que se dedica, a los hombres y mujeres que estudian este hecho, dos centros de aparición de la brujería en Europa. Uno está en Suiza, en la zona de los Alpes, en la zona de los valles montañosos, y la otra es aquí en el Pirineo central aragonés. Son las dos zonas de Europa donde parece, donde se supone que están las primeras referencias a la brujería, los primeros focos, son las dos zonas de montaña. Y recuerdo incluso una referencia, creo que es, ahora no sé si es de Vicente Ferrer o es de otro de estos predicadores, que dice en uno de sus sermones, ¿no? Los herejes vienen de las montañas, ¿no? Es una referencia como así, ¿no? Las montañas están infestadas de herejes y son de ahí donde bajan, ¿no? Cuando la Inquisición va allí a cazarlos, bajan y se extienden y van a las ciudades, ¿no? Sí, del que preguntaves, a Barcelona sí que n'hi ha, com a Lleida, com a les altres ciutats, o n'hi ha a París, ha parlat abans el Joan. N'hi ha. A mi em dóna la impressió que tota aquesta sabidoria popular, que sobretot a través de les llevadores, de les comadrones, no? Que són les que en primer lloc són ja titllades una mica de bruixes, a través de les sanadores. És una cultura femenina, transmesa entre dones, no necessàriament només dones de muntanya, però quan en les que estan practicant a Barcelona, per exemple, com a sanadores, com a llevadores, i els hi pregunten qui els hi ha ensenyat. Normalment sempre els ha ensenyat una altra dona, de fora, de vegades un home, també que ve de zones rurals, o bé una jueva, que també, o sigui, és una altra via de penetració d'aquestes pràctiques. Pràctiques, com deia el Pau, no són de bruixeria fins pràcticament al segle XV. Perquè des de 1300 tenim dones que a través de les visites pastorals els hi criden l'atenció per fer pràctiques que l'Església considera no ortodoxes, però mai els hi diu que pacten amb el diable o que són bruixes. Normalment són sanadores. Normalment són dones que practiquen oracions per sanar, però també medicines per sanar. Però per mi és una mica una cultura transmesa sobretot entre dones, i aniríem una mica a allò de la por que parlava el Pau, a veure si algú vol entrar en aquest debat, perquè penso que és una cosa molt interessant que ha obert aquí entre nosaltres. I allò de les comunitats ho deixo, de com la comunitat és la que denuncia, però sí a veure aquesta por a la dona, als sabers femenins, aquesta...
inseguretat masculina davant dels jo no sé serveis si... femenins, què passa aquí? A veure. Perdona, però jo no sé si aquesta por ve, per exemple, el text que he llegit abans, no? La por a la llibertat femenina o la por als sabers femenins. Jo no sé si l'origen d'aquesta por hi ha la llibertat femenina o el saber, que no sé ben bé què és tampoc, o definir-la molt bé, o els sabers femenins, que també és un tema molt ampli, molt complex. Però jo sí que la constato, aquesta por o aquesta inseguretat. D'on ve no ho sé, però diguéssim, dins de la construcció de la masculinitat, si volem, dins de la construcció del que vol dir ser home, doncs està atravessat per aquesta sensació. No sé, els homes que hi ha a la sala podeu opinar també, però considero això. La inseguretat és jo diria un element bàsic de la masculinitat d'avui en dia, de la masculinitat moderna. I jo, quan vaig entrar en contacte més amb això, és a França. És veritat que aquí, al nostre país, a Catalunya i a Espanya, els estudis sobre la masculinitat o sobre la violència també entre sexes estan encara molt a les beceroles. Hi ha alguns grups que comencen a dedicar, hi ha jornades com aquestes que a nivell més modest intenten parlar-ne, però no al mateix nivell que altres països. Penso especialment en França i en Estats Units, on ja des de fa 10 anys que estan treballant aquests temes. I clar, les conclusions que surten d'allí van una mica cap a aquesta línia. Ens parlen d'això, per exemple, quan estudien el cas dels homes violents avui, des de la sociologia o des de l'antropologia. Ja s'ha passat de criminalitzar aquestes persones com a malalts o com a excepcions dins dels homes. No són excepcions. Tristament, el que ens donem compte quan analitzem, quan preguntem a aquestes persones les raons, els motius que els han portat allí, les seves sensacions, ens donem compte que són compartides per la resta d'homes, per la resta de sexe masculí. Per tant, més enllà de la criminalització de la violència com un fet esporàdic, com un fet de desviats, per mi hauríem d'anar a les arrels realment d'aquesta violència masculina. I per això, i això també és una de les coses que va sortir al llarg del projecte, quan parlàvem de definir les paraules i tal, ficàvem paraules clau, hi havia una de les paraules claus que era violència masclista. I no sé si recordeu, vam demanar de canviar i en lloc de ficar violència masclista, ficar violència masculina. Perquè realment crec que s'ajusta molt més a la realitat. No és violència masclista, evidentment la situació, la societat en què vivim és masclista, és patriarcal, però si volem analitzar la violència és una violència feta per homes en contra de les dones i en general, també específicament en contra de les dones. Per tant, és una violència masculina. Dir-li masclista per mi és una manera també de desviar l'atenció cap a aquests 4 exemples que surten a les notícies. I m'imagino la parella a casa seva i l'home dient-li pots estar contenta, no? Que jo no sóc com aquests, no sóc un salvatge, no? Porta't bé perquè si no mira què passa, no? Una mica. Bé, no sé si algun home s'animaria a parlar de la seva pròpia experiència també. És que heu fet la mili, per exemple. Jo no l'he fet. ¿Alguna paraula més? ¿Sí? Los que acusan son las mujeres, aunque luego se ponen delante los hombres y actúan. Perdona, las acusaciones en el caso de procesos de brujería. Sí, exacto. Las acusaciones no, las acusaciones... bueno, la acusación principal es difícil porque acostumbra a ser el grupo. Acostumbra a ser el grupo el que pide la autoridad y la autoridad, que evidentemente es masculina, es la que da inicio al proceso. Esto sin lugar a dudas, pero ¿qué va hacia la autoridad a decir esta? Claro, no sabemos. Los testimonios que salen en los procesos acostumbran a ser mayoritariamente masculinos, los testimonios. Pero eso también obedece un poco a la propia dinámica social, que es decir, solo son los cabezas de casa los que irán a testificar y normalmente los de más nivel de la comunidad y son hombres. También salen mujeres, también salen mujeres acusando, también salen mujeres defendiendo. En el documento que tenéis en el dossier, este sí que está, que es el de una mujer acusada de bruja también,
es anterior, es un siglo anterior al que yo os he leído, y también es interesante porque ella sale absuelta gracias al testimonio de dos mujeres, de dos vecinas, que dicen no, ella es buena mujer, ella subió a la casa no para envenenar a nadie, sino para comprobar cómo estaba el niño, y nos dijo que el niño estaba medio muerto y que se iba a morir. Y efectivamente se murió. No porque sea bruja, sinó... Claro. Sí. Hi havia una altra paraula demanada, em sembla, allí. Hi havia una al fons. No, que jo no vaig poder venir a l'altra conferència, em comenten que potser ja ho van comentar, però que és molt important també les predicacions de Sant Vicenç Ferrer i també de Ximenis, quan comencen a dir bé que la dona comenci a ser educada però només en lletra, la cosa més mínima, a aprendre a cosir i a fer 4 coses i una mica de lletra però no més. Aquest procés ja s'inicia molt a l'edat mitjana i diguem-ne que si hi ha quan considerem que si hi ha por cap a les dones que accedeixin als sabers, primerament hem de considerar que la dona era considerada, perdó per la repetició, era un objecte. El dret romà era considerada com una possessió més. Llavors, diguem-ne que de considerar-la com un animal, diguem-ne, amb poques possibilitats de raonament i a considerar-la com que té mínima capacitat de comprendre el món i de poder aprendre, i després que aquesta dona accedeixi als estudis, clar, hi ha tot un procés, no? Però diguem-ne que sí que es veu com si hi hagués una por del món masculí cap al món femení, però també jo crec que hi ha també un canvi d'actitud, no? De veure el món femení, o sigui, de veure-ho com un igual o considerar-la com una bèstia. No? Jo recordo, jo és que faig filologia catalana i em remeto a exemples literaris, però a Ximenis i altres obres literàries, clar, la dona és considerada bàsicament un animal, i a les fonts clàssiques grecorromanes també és com un animal, bàsicament. Llavors, no sé, només volia fer aquest comentari, no sé. Sí, no, ja estic d'acord. Està clar que hi ha un canvi, està clar, això, i han sigut les dones les que estan escrivint aquesta història també, no? La història d'aquest canvi en la percepció de la dona, en la història de... Bueno, jo quan escric penso bastant a nivell teòric, per exemple, en idees com la de l'ordre simbòlic, per exemple, no? De tota aquesta teoria de la diferència sexual i tant els canvis en l'ordre simbòlic per intentar definir o explicar d'alguna manera això que passa, no? Entre els segles. Però per mi el que trobo a faltar realment és la part que ens falta, que és la part dels homes. És a dir, en tot aquest canvi, tot aquest procés, o com tota la història, és una part doble. No? Fins ara tenim, per sort, la part de les dones, però ens falta la dels homes. Què passa? És a dir, si hi ha un canvi en la perspectiva de la dona, si hi ha un canvi en la percepció de la dona, és que alguna cosa està passant també en els homes. No? Els homes estan canviant. Com? Com es produeix aquest canvi? A partir d'on? I per què? No? Però podeu provar, i és divertit, agafar, per exemple, comparar diferents nivells, la percepció de diferents nivells de la realitat. Ara sona una mica així molt filosòfic, però és més senzill. Per exemple, la percepció de la natura i la percepció de la dona. I ficar-los un al sobre de l'altre i agafar una època, agafeu l'època medieval, per exemple. No? I és divertit perquè comenceu a veure moltes similituds. No? Recordo l'època medieval on la natura és una cosa salvatge, no? Oculta, amb forces misterioses, no? Una cosa que ha estat posada per Déu al servei de l'home. No? I a més ha de ser domesticada per l'home i entra en valor en ser domesticada per l'home, es torna fèrtil, etc. Bueno, una idea per veure aquest canvi. Però bé, jo crec que ho hauríem de deixar aquí, no? Perquè ens estem passant bastant del temps, ho sento, perquè hi ha més preguntes. Després en parlem.